els Vilars és un dels cellers visitables de les Garrigues, un dels racons més bonics de Lleida. Amb vistes al seu paisatge de vinyes, amb aparcament gratuït per autocaravanes, un dels atractius del celler on sobretot hi pernocten estrangers. Aquesta zona està oberta tots els dies de l'any i els viatgers tenen llum, aigua i lavabos on dutxar-se. S'entén que molts repeteixin i sempre passen per la botiga a proveir-se de vi, cava, oli o vermut. Vinya els Vilars és un celler familiar i marca la diferència en el tracte pròxim i afable de la Maria José i l'Antonio. Molts clients marxen abraçant-los. A la sala d'exposicions d'art hi ha un gran grafiti amb un cor i és un bon símbol de com són ells. Al celler hi ha un museu d'estris d'agricultura i vi. I sorpresa, dues curioses bicicletes dels anys 60 que sempre criden l'atenció. A l'apartat de vins fan un blanc, un rosat i 6 negres. Són atrevits fent vins, En fan amb botes de roure, en àmfores de fang i fins i tot en tines de pedra. Les visites tasten els seus vins amb personalitat única. És cosa del clima de les Garrigues, amb canvis extrems de temperatura. Arbeca té molts encants, com per exemple els seus olis d'olives arbequines i també la fortalesa íbera dels Vilars, que està molt a prop del celler.